11 municipis de les Balears s'han sumat ja a la campanya contra el circ amb animals que promou l'entitat Ànima Naturalis. El darrer a fer-ho ha estat l'Ajuntament de Capdepera. A partir d'ara, els espectacles de circ que se celebrin a aquest municipi no podran utilitzar animals. Tots els partits polítics amb representació municipal han donat suport a la mesura. L'Ajuntament de Capdepera se suma a la lluita contra el circ amb animals. El darrer plenari del consistori va aprovar per unanimitat prohibir la celebració d'aquests espectacles si utilitzen qualsevol tipus d'animal. Els animals són sers que senten, que pensen i que davant aquest tipus d'espectacles, davant aquest tipus d'ensenyaments, se poden sentir maltratats, se poden sentir menyspreats. Fins ara els gavellins rebien la visita del circ una vegada a l'any. Entre els veïnats del municipi la mesura ha generat divisió d'opinions. Estan tot el dia engabiats, ja no sé si l'alimentació és adequada, però bueno, sí que se vol, no se vol que els animals estiguin en el seu hàbit natural. Sí, estic d'acord que no se faci això, perquè els animals hi ha vegades que pateixen. Hi ha molts animals que estan formats amb un mètode de cadena i tot això, i estan ben maltratats amb aquest de circo, però amb el de circo ens cuiden molt bé. Des de l'entitat Ànima Naturalis s'han felicitat per la decisió del consistori i diuen que és una passa més en la defensa dels animals. Estamos muy contentos porque no solamente prohibir los circos con animales salvajes, sino que los tienda a cualquier tipo de animales, ¿no? Porque en los circos los animales son maltratados, están encerrados toda su vida. Com Capdepera, 10 ajuntaments més de les Balears han prohibit el circ amb animals des de l'any 2006. A tot l'estat, 86 municipis s'han sumat a la iniciativa.